estic aquí a la cooperativa Ars Viva, que és el centre, l'espai que va publicar el meu llibre el 2018, i vinc a demanar-vos de nou que compreu el meu llibre de forma massiva. Doncs necessito aconseguir un motor handbike per la cadira de rodes, doncs, com ja sabeu, tinc el braç malmès del 2017 per una iatrogènia hospitalària i estic en recuperació en aquest sentit, i a sobre el 2020 vaig caure a casa per un síncope relacionat amb aquesta complicació que tinc en el braç esquerre, i em vaig fer una lesió de Hill-Sachs al braç dret amb complicació per una subluxació. Després he fet també una capsulitis retràctil, amb la qual cosa la mobilitat del braç dret, que era el funcional, està bloquejada. Per què us demano ajuda? Doncs us demano ajuda perquè en l'actualitat rep la renda garantida d'inserció social, però no puc treballar i necessito finançament per poder comprar aquest motor handbike i continuar recuperant-me. Doncs en l'actualitat encara la Seguretat Social, ni l'Ajuntament, ni cap de les institucions públiques s'ha pogut fer càrrec en aquest sentit d'aconseguir-me aquest motor, i a part d'això porto uns dies rumiant de la situació injusta que porto visquent, en el sentit que visc en contínues parades de la recuperació dels braços. Doncs la Seguretat Social planifica unes fisios a domicilis determinades, i quan aquestes 8 sessions s'acaben has de continuar un altre cop entrant en una llista d'espera, i a mi aquestes llistes d'espera m'estan desesperant tant que estan començant a fer baixar el meu estat d'ànim. Aleshores, com vull sortir d'això i poder-vos explicar que estic bé i continuar fent totes les experiències que estic duent a terme dintre de les meves xarxes, us demano ara sí que m'ajudeu, que necessito aquest suport per poder continuar vivint, perquè trobo molt injust la situació que estic visquent i necessito ressargir-me d'alguna manera per poder tirar endavant. Moltes gràcies per la vostra ajuda. Gràcies, de tot cor.